Aquesta nit arriba al Gran Teatre del Liceu l'espectacle Dunes de la bailaora sevillana Maria Pagès i el coreògraf belga Sidi Larbi Cherkaoui. Inspirat en la sorra del desert i en la barreja de cultures de tots dos artistes, Dunes barreja flamenc i dansa contemporània amb música, que també té tocs flamencs, àrabs i clàssics. Amb dansa acabem avui, tornem demà com sempre a 2:15. Passeu una molt bona nit.